El projecte europeu Life Tritó Montseny ha arribat a la seva fi. Pocs anys després de la seva descoberta es va iniciar aquest projecte mancomunat entre la Diputació, la Generalitat i el Zoo de Barcelona per mirar de salvar aquesta espècie única al món. Un cop finalitzat, 6 anys després, la població del tritó del Montseny està estabilitzada gràcies a la seva cria en captivitat. Què queda? Queda tot per fer. Nosaltres, des del Zoo de Barcelona, el Life s'ha acabat, però seguirem treballant igualment amb les administracions perquè aquesta espècie necessita que segueixi estant a sobre per tal de preservar la seva biodiversitat. I és que encara no es pot cantar victòria. L'espècie segueix en perill d'extinció i el canvi climàtic no deixa espai a l'optimisme. La sequera i la calor són els grans enemics d'aquests exemplars que, un cop criats, s'alliberen a les torrenteres més altes i d'aigua més freda del massís. Quan es decideix l'alliberament, em sembla que va ser l'any passat, vam alliberar un total de 70 i pico. En total, en aquests anys, devem haver alliberat prop de 300, 280, 290 animals. I això no ho decidim nosaltres, sinó que ho decideix la direcció, diguéssim, científica. El tritó del Montseny és l'amfibi més amenaçat d'Europa Occidental i, malgrat ja finalitzat el projecte europeu per salvar-lo, les administracions s'han compromès a mantenir les accions per evitar que desapareixi.